Primera pregunta és ja per anar forts. Catalunya ara mateix és un estat independent? Catalunya és un estat independent perquè ho vol la seva gent i ho ha dit el seu Parlament. Però encara no pot actuar com a estat independent perquè ha rebut un cop d'estat, el del 155, que li impedeix constituir-se com a estat independent. Ens falta un procés constituent i ens falta desplegar tots els efectes de la proclamació de la República. En aquest sentit, imagino, per tant, que la resposta també anirà en aquesta mateixa línia. Vostè se sent president de Catalunya. I no és que em senti, és que sóc el president de Catalunya. Jo no he estat destituït per l'òrgan que em va nomenar, que és el Parlament de Catalunya. I per tant, mentre el Parlament de Catalunya no em destitueixi, o jo no presenti la dimissió, o no sigui cessat per algun altre motiu, previst a la llei, jo sóc el president de Catalunya i per això sóc aquí, per defensar la continuïtat i la legitimitat de la institució que presideixo. Vostè ara mateix està aquí a Brussel·les. Com definiria aquesta situació? És dura, desagradable, és inimaginable al segle XXI en un estat d'Europa? És tot això i a més és inacceptable. I és una vergonya que pugui passar això a dintre de la Unió Europea, que per defensar la legitimitat i la dignitat d'una institució democràtica haguem d'estar 1.300 quilòmetres lluny de casa, o alguns hagin d'estar a la presó, o d'altres hagin d'anar a presentar-se al jutjat. És inacceptable i a més és incomprensible mirat des del cor d'una democràcia europea com és a Bèlgica. I aquesta situació que ara ens acaba de descriure i que tothom coneix a Catalunya, ens recorda més a l'Espanya de fa 40 anys que un estat modern d'Europa? Tot el que està passant ens recorda molt a l'Espanya de fa 40 anys. Fixi's, acabem de saber que el Jordi Sánchez, candidat número 2 de la nostra llista, per fer allò que la democràcia li hauria de permetre fer, que és demanar el vot, ha estat castigat, i ha estat vexat, i ha estat aïllat. No pot comunicar-se, exactament per demanar el vot. Això, sentint-ho molt, això no és propi d'una democràcia. Això eren pràctiques habituals fa 40 anys, o abans de 40 anys. I diguin com li diguin, però això no és democràcia. I fins i tot, demostrant que Espanya no té una democràcia almenys consolidada o que recorda els tics del passat, fins i tot tampoc és un estat de dret en el que s'entén que la justícia és igual per tothom, i a més han retirat una euroordre que havien manat cap a vostè i cap als consellers i l'han retirat. Això ha sigut com una riota? Europa se n'ha riut d'això? Quina ha estat la reacció vostè que ha causat des d'aquí? El que hem aconseguit amb l'estratègia de mantenir la legitimitat i la continuïtat de la Generalitat a l'exili en aquest cas ha estat forçar l'Estat a una derrota jurídica, perquè que en 30 dies hagin de retirar una euroordre per delictes tan greus com aquest, és perquè no hi ha causa, han ensenyat les vergonyes davant del món. I davant del risc de perdre i de tenir una sentència adversa, d'una justícia que aquesta vegada ni afina, ni balla el so dels amics, ni té res a veure, ni interessos creuats amb la política, sinó que actua de manera independent, abans de rebre la sentència que segurament s'avergonyaria, han preferit passar un altre tipus de vergonya, que és ensenyar que a Espanya les euroordres es dicten a conveniència dels interessos del govern. I per tant es retiren quan al govern li convé. No perquè canviïn els delictes, no perquè la investigació hagi dit no, és que ara ja no els volem perseguir, perquè ens hem adonat que no són els criminals que volem perseguir, que és el que passa quan es persegueix algú per un altre delicte i les proves diuen aquest senyor no és culpable d'això que l'incriminem. Però això no ha passat. I encara és més gros que la retiressin però mantinguessin l'ordre nacional espanyola de detenció. En aquest sentit, m'agradaria saber una mica si des d'aquí ha copsat realment com un somriure sota el nas de certa gent. Hi ha bastanta estupefacció. En el que són els mitjans del món del dret, dels professionals, ningú, però ningú, quan dic ningú, vull dir ningú, entén què ha fet l'estat espanyol. Per què presentava una euroordre tan mal feta i en bases tan fluixes que l'han obligat a retirar? I per què fa, segona part, un mal ús de la directiva europea de les euroordres? Perquè això no li pot sortir de franc a l'estat espanyol. Les euroordres no és un caprici a disposició dels estats que el facin servir quan els hi convingui. És un instrument molt seriós de la política i de la justícia europea per garantir els drets. Feliçment que hem pogut defensar els nostres drets en un país democràtic com és Bèlgica, feliçment. Perquè hem demostrat que efectivament no hi ha les garanties per tothom.
a l'estat espanyol. I aquesta pregunta, per tant, me'n porta una altra. S'havia dit que estaven estudiant de denunciar la justícia espanyola per perjuri. No sé si això ha avançat, si està... Més que per perjuri, el que sí estem plantejant seriosament és de denunciar aquest mal ús d'una directiva europea. Perquè exactament han fet el que està prohibit. Insisteixo, les euroordres no és un instrument a disposició dels estats de manera capriciosa. I quina conseqüència podria tenir l'estat espanyol? No sé si n'hem d'esperar massa cosa, perquè li estan perdonant tot. Fins i tot haurem de veure si el resultat de les eleccions no és respectat per l'estat espanyol, si passa alguna cosa o no. Però en qualsevol cas això no ens eximeix d'anar fins al final. Justament, la següent pregunta. S'ha dit, sembla ser que està bastant acceptat en l'opinió pública, vostè m'ho podrà confirmar o no, que aquestes eleccions del 21 de desembre van ser tan ràpides perquè Europa li va dir a Rajoy que havien de ser immediates, quasi com una imposició, quan semblava que la idea inicial era d'allargar el 155 sine die. Ens farà cas Europa si guanyem, ja que ha forçat aquestes eleccions tan ràpides, i hem de confiar? A veure, jo confio en els europeus, els ciutadans europeus. Clar, però ells no... Perquè Europa és la gent. Sí. Els estats d'Europa es fan, diguem-ne, pinya entre ells, i les institucions europees avui bàsicament estan en mans d'alguns pocs estats. Això no vol dir que sigui l'opinió d'Europa. Europa està bastant escandalitzada. Europa, la gent normal, gent que forma Europa, que som els ciutadans, està bastant astorada del que ha passat. I alguns estan bastant preocupats del silenci dels seus estats. Veurem què passa. Europa permetrà que un soci important com és l'estat espanyol incompleixi un principi bàsic de l'adhesió, és el respecte per les regles del joc democràtic, i per tant no accepti el resultat que surti del 21 de desembre si guanyem el govern legítim manté la seva posició? Aquesta és la pregunta que ens haurem de fer, perquè ja n'hi haurà perdonat unes quantes a Europa. I per tant, fins al final això crea aquesta por, no? De que tornin a... Però l'única manera de resoldre aquesta incertesa és continuar i perseverar. No sabrem mai si li perdonaran tota la vida a l'estat espanyol aquests abusos si no persistim en la denúncia. Encara que de 10 vegades 9 no ens donguin la raó perquè es fan pinya entre els estats, potser una, i serà l'important, acabarà admetent el que de fet ja ha admès en 2 casos anteriors. Un, el cas Atutxa. Què ha passat amb el cas Atutxa? Doncs que finalment, amb temps i persistència, la justícia europea ha fet avergonyir l'estat espanyol perquè va actuar de manera absolutament incorrecta. I 2, els independentistes del 92, les tortures a independentistes del 92 que l'estat no va investigar. I ha estat condemnat per això. Per tant, hi haurà una tercera. És clar que sí, perquè el que ha fet és molt gros. Ha violat moltes regles del joc democràtic de la pròpia Unió Europea i del propi estat espanyol. I temps al temps, però hi haurà també sentències favorables al cas dels catalans perquè l'estat espanyol no ha fet gens bé les coses. Seguint amb aquesta línia també d'Europa, el 10 d'octubre, que estaven els catalans esperant o no aquella gran incertesa, aquella calma tensa de que surt el president, es diu que va haver-hi una trucada europea. Això és cert? Va haver-hi una trucada a l'últim moment? Una trucada no hi va haver-hi. Hi va haver-hi moltes línies de contacte amb molta gent en les que era evident per diverses fonts i per diversos canals que si no es materialitzava la declaració d'independència s'obririen les negociacions polítiques perquè haurien entès el missatge de l'1 d'octubre. Això és així. I això va venir reforçat també per posicions públiques d'alguna autoritat europea. Una setmana després estaven pitjor. Algú ja explicarà si algú va enganyar, si van jugar o algú els va enganyar en ells, ja ho explicaran amb el temps. Tinguem molta paciència, sobretot a l'hora de saber què va passar en tots aquells dies i setmanes posteriors. Però el que està clar és que nosaltres sempre hem actuat en el marc de la màxima responsabilitat que tenim com a governants d'un país i també com a part integrant de la Unió Europea. I llavors fem un petit salt, del 10 passem al 27. Potser als catalans els hi va faltar, per entendre la situació, que s'expliqués més que hi havia una amenaça molt greu de part de l'Estat. Potser no es va transmetre. Per què? A veure, que l'Estat estava disposat a la màxima violència, ja ho vam veure el dia 1 d'octubre. Sí. Per tant, encara em sembla d'una ingenuïtat tremenda que gent que es pregunta i com podeu saber que l'Estat estava disposat a la violència? Doncs per què ho ha dit i per què ho ha fet?
perquè ho ha dit i ho ha fet. El que passa és que nosaltres havíem, i no ens vam equivocar, de donar el màxim crèdit a la possibilitat que l'estat espanyol reaccionés de manera democràtica, que suposés el procés d'independència, però de manera democràtica. I crec que no ens hem equivocat en això. A més, en teoria, dèiem que teníem aquest aval, que si el 10 d'octubre es va frenar era perquè hi havia disposicions a l'Estat a negociar. Efectivament, però al final les coses van anar pitjor. I suposo que també algun dia de la banda de l'estat espanyol explicaran què els hi va passar, per què els hi van tremolar les cames a l'hora d'obrir el debat polític que la societat catalana exigeix i que es mereix, perquè ens han guanyat a pols, que sí, ser escoltats per l'estat espanyol i naturalment per les instàncies europees. Som un poble d'Europa format per 7,5 milions de ciutadans europeus que se'ns han trepitjat els drets fonamentals recollits a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea. Crec que com a mínim, encara que no ens vulguin donar la raó, com a mínim ens han guanyat el dret a ser escoltats. Justament Marta Rovira comentava que hi havia hagut aquestes amenaces molt greus que després tot l'unionisme i els seus mitjans se la van menjar. Repeteixo una mica l'expressió aquesta, que és més simbòlica, però també vostè va rebre una trucada definitiva de si tires endavant, si vostè tira endavant, entrarem per allò que van dir per l'helicòpter, per les clavegueres... Dit així no, dit així com ho diu vostè no. Em sembla que si som responsables, tothom sap que estava disposat a l'Estat. Algunes coses s'han sabut ara, algunes. Això dels helicòpters, ja en sabrem més. Fixi's, jo el mes d'agost, els atemptats de Barcelona, li dic la veritat, a mi, que l'imam de Ripoll podia tenir vincles en el CNI, va arribar molt aviat a mi això, aquesta informació. No la vam dir, perquè no podíem tenir-ne proves. Però aquesta informació corria. Bé, i després s'ha sabut. Què sabrem d'aquí uns mesos o d'aquí uns anys del que estava disposat a fer l'Estat? Quan fa ja mesos que els portaveus de l'Estat van dient a tot el món «estamos dispuestos a todo para impedir la independencia de Catalunya». Jo sempre els dic, jo no, que no estic disposat a tot per la independència de Catalunya. Jo a la violència no estic disposat. Però això no ho he sentit a dir mai, de la banda del famós, diguem-ne, constitucionalisme. Mai han dit, no, nosaltres la violència no recorrem. Això no ho han dit, no? De fet, l'han practicat, ho hem vist. Aquí sempre, llavors, això em ve al cap, poso d'exemple el meu pare, és un senyor de 62 anys, independentista convençut, que té pressa, i em deia, però per què ho van aturar? Jo estava disposat a que vingués un policia i em partís la cara. Jo anava a defensar i llavors aquesta sensació de... Hi ha molta gent que m'ha vingut a dir això. El que passa és que jo a la gent que els agraeixo molt la disposició els demano una cosa que és menys sacrificada, perquè això també ho hem de reconèixer. És més fàcil, és menys sagnant, aconseguir 10 vots independentistes allà on en tenim 0, on tenim 1, que no haver de posar el teu cos i arriscar la teva vida un dia determinat. Perquè ens és més útil per la República aquest esforç que puguem dedicar si som el 55 o som el 51, ser el 70, és molt més fort això davant d'una porra policial que posar el cos, que hi ha molta gent que estava disposat a posar-la. Jo crec que aquesta gent, que a més els agraeixo la disponibilitat, i jo els vull demanar que aquesta voluntat, aquest esperit de sacrifici, ens el dediquin a anar eixamplant en aquells territoris a Catalunya on la idea de fer un país millor a través de les eines d'un estat no ha arribat perquè no hi hem pogut tenir oportunitat d'arribar-hi. Jo crec que val la pena dedicar temps, esforços, sacrificis a això, i això no demana cap tipus de sacrifici físic. Parlàvem d'aquestes mediacions d'abans del 27, o una de les persones que va sortir molt a la premsa, que havia mediat i que s'havia implicat molt, era Miquel Iceta. Després veient com ha fet la campanya que s'ha rodejat, per exemple, amb gent com Josep Borrell, els discursos que ha fet, la posició de Miquel Iceta i el PSC cap als presos polítics, cap a l'exili, l'ha decebut? Jo crec que no només a mi, a moltíssima gent, i especialment als socialistes que saben el que és lluitar contra la dictadura i que han patit repressió pel fet de ser socialistes. Jo crec que ha decebut a moltíssima gent, perquè no s'inscriu en la tradició del PSC.
i jo ho fes amb molta bona gent. A part d'haver representat, evidentment, una ferida irreparable en la història del PSC a Catalunya. El PSC ja serà sempre més el partit del 155, el partit que va autoritzar, amb la seva complicitat, el buidatge del Museu de Lleida. El partit que ha aplaudit amb les orelles els efectes del 155, que vol dir gent a la presó, gent a l'exili, violència policial, intervenció i aniquilació del nostre Parlament escollit legítimament el setembre del 2015, la frenada de la nostra economia, el perjudici als 7,5 milions de catalans. Perquè no ens oblidem, PSC, juntament amb Ciutadans i juntament amb el Partit Popular, ha preferit per castigar els independentistes que pagui la factura tot el poble, els 7,5 milions de catalans, que no està disposat a escoltar el que diu una part important del país. Fixeu-vos si és greu la situació. Per aconseguir la seva posició, que és minoritària, han buscat un perjudici a tots els 7,5 milions de catalans. Per tant, que ningú no es confongui a l'hora de votar. No trobarà cap possibilitat de progrés personal, social, col·lectiu, familiar, professional, votant res que hagi avalat el 155. Creu que el fet d'aquest canvi, perquè recordem que fins no fa tants mesos el PSC encara parlava del dret a decidir, la via canadenca, i de cop i volta, això... Bueno, passat a dir que érem una nació, o que som una infecció. Exacte, llavors aquesta evolució, hi ha un motiu, o pot haver-hi algun motiu? L'explicarà un polític tan veterà com en Miquel Iceta, que deu ser el més veterà, el que porta més anys a la política activa, el que deu tenir també la pell més dura a la política, ja l'explicarà. Espero que ho faci, el per què això. Per què? Canvi de què? Hi ha alguna cosa que no coneguem, que algun dia sabrem? Per què el PSC s'ha ajuntat a aniquilar les institucions i la democràcia a Catalunya, quan el seu deure històric i el seu paper històric era justament el contrari. De defensar, encara que no estigués d'acord, si el que ha passat amb el govern de Catalunya independentista li hagués passat al govern del senyor Montilla, jo estaria dient exactament el mateix. Jo estaria defensant el president Montilla, perquè per damunt dels partits hi ha la institució, que ens ha costat molt de guanyar. I aquesta vegada el PSC ha fet un càlcul catastròfic pel país i probablement també per ell. També potser la sorpresa o qui n'esperava més, almenys els independentistes, era la posició dels comuns. Aquesta equidistància de posar al mateix nivell el 155 amb la idea de votar, el dret a decidir, o aquella gent que va estar custodiant les urnes, no és un insult quasi per Catalunya? Bé, posar-se de perfil en segons quines situacions només vol dir una cosa, intentar treure profit partidista del que és un conflicte molt seriós. Vol dir, per tant, que no tens discurs sobre el conflicte. Totalment. I, per tant, si no tens discurs sobre el conflicte, no estàs habilitat per governar, perquè no ets responsable. Pensar que la gent no se'n donarà compte és tractar la gent d'ingènua. La gent s'ha donat perfectament compte de què és exactament els comuns. Està en la vella tradició d'Iniciativa per Catalunya. La vella. I per tant no ha de sorprendre ningú. Havien intentat fer creure a la gent que era una cosa diferent, que era una cosa... Ja s'ha demostrat per la gestió que fan a l'Ajuntament de Barcelona, entre el que deien i el que fan, hi ha un abisme sideral. I sobretot, una cosa molt trista, que és la feblesa del seu compromís democràtic davant d'una situació en què Catalunya no admet equidistàncies ni posar-se de perfils. Les institucions catalanes estan seriosament en risc davant del 155. Els seus prejudicis ideològics davant del que representem l'independentisme els ha fet posar-se de perfil? Estan dient això? Això demostra una poca... Encara és més greu, més sorprenent que la seva líder, Ada Colau, que ve segurament de les revoltes, que es venia a les revoltes de la lluita per l'habitatge, etc., de cop i volta ha entrat en quasi 2 anys que està governant i quasi ha passat al costat contrari, no? Vull dir, d'estar amb el sistema realment, vull dir, també són un canvi molt sorprenent de tot el que explicava, del que deia, per on va arribar. A mi no em sorprèn, perquè com que els conec una mica, a mi he de dir que no em sorprèn. Però vull dir, la gent, potser diu... Però és veritat que en aquest moment que Catalunya demanava una resposta de país, perquè l'atac és el país sencer. 155 perjudica tothom. Doncs hi ha qui intenta treure en rèdit polític, posar-se de perfil, no prendre mal i evitar pronunciar-se perquè prengui mal als altres.
Això és molt poc, diguem-ne, fraternal i molt poc solidari en relació a la gent que ho passa malament. Hi ha gent a la presó, hi ha gent a l'exili, hi ha tot un país parat i espantat. No s'hi val l'equidistància aquí, no s'hi val. I em fa l'efecte que el Xavier Domènech s'equivoca greument posant-se de perfil per veure si d'aquí en treu algun rèdit electoral. Abraço la idea que el 155 afecta tots els catalans. Com pot ser llavors que hi hagi aquestes enquestes que donen tants bons resultats a ciutadans? Aquests catalans no han entès que el 155 els està perjudicant? No ens confonguem el que és un resultat puntual a un partit, diguem-ne, unionista. Sempre hi ha hagut a Catalunya partits contraris a la independència que han tret fins i tot més diputats. Fins i tot més diputats que això. Ara, amb el que és el vot i el sentit del vot general de Catalunya, per més vots que tregui aquesta força, que ja veurem, nosaltres estem en condicions de guanyar-los, per més vots que tregui aquesta força, que ningú oblidi que sí, la independència va treure com a mínim més de 2 milions de vots. Per tant, si algú vol erigir sobre aquesta legitimitat del resultat que pugui tenir una legitimitat major de l'1 d'octubre, que s'ho pensi 2 vegades. Perquè aquells 2 milions i escaig de votants a favor de la independència hi són allà. I serem també a les urnes, hi serem. I per tant, del que no tinc cap dubte, al marge del que facin els partits, o alguns partits, a les eleccions, el 155 sortirà derrotat. I el que li demanarem a qui sigui, començant per Ciutadans, si queda primer o segon o tercer, continuant pel PSC i continuant pel Partit Popular, i acabant pel senyor Rajoy, que és el veritable candidat d'aquestes eleccions del 155, és que acceptin el resultat de les urnes. Si vostè torna a ser president... És que no ho he deixat de ser. D'acord, rectifico. Si el govern que sorgeix... El govern legítim pot tornar a estar al Palau de la Generalitat? Gràcies, molt bé. Això és el que jo li volia dir. Hi haurà un altre cop un diàleg de sords entre Catalunya i Espanya o anirem cap a la unilateralitat, encara que, com vostè ha dit fa un moment, l'Estat està disposat a tot? La unilateralitat, l'única que ens ha de preocupar és la que ha practicat l'estat espanyol. Tothom s'oblida que l'únic acte d'unilateralitat ha sigut el 155. O és que l'ha pactat amb nosaltres, o és que l'ha pactat amb Catalunya. A mi em fa molta gràcia quan retreuen a l'independentisme la unilateralitat. Doncs què ha sigut el 155? És que el discurs del rei va ser pactat. És que la por ellos no és unilateral. És que l'aniquilació del Parlament, l'empresonament, l'exili, no són actes unilaterals. Bé, doncs, si es tracta d'acabar amb l'unilateralitat, comencin els que han provocat, a causa de la seva unilateralitat, a rectificar. Ara no ens facin renunciar a mecanismes que sempre mai en podem descartar si s'esgota el canal prioritari, que sempre ha estat, i ho continuarà sent, el del diàleg. I no m'invento res, jo vaig escriure, ho he dit en conferències, 3 conferències a Madrid, amb articles publicats a la premsa internacional, que la nostra prioritat era, és i serà sempre poder seure en una taula a negociar amb l'altra part, perquè així s'avança en democràcia. Amb el cas de la victòria independentista que permeti el retorn del govern, està clar que hi ha unes circumstàncies que agreugen la situació, que és els presos polítics, les causes obertes que ja han anunciat que després del 22 ampliaran alcaldes, mitjans de comunicació, gent, els CDRs, etc. Això es podrà... Com s'intenta evitar? L'única manera que tenim d'evitar que això vagi a més, que els presos surtin de la presó i que el govern torni de l'exili tot al mateix temps, només hi ha una manera, que és que les coses quedin exactament igual com estaven. Qualsevol canvi, començant pel president i acabant per l'últim conseller, que sigui aprofitant la situació del 155, és una victòria del senyor Rajoy. És dir-li, senyor Rajoy, vostè, quan les coses no li vagin bé o no li agradin, faci que li deixarem fer. Tenint en compte el paper de duresa que ha mostrat Espanya davant de la negociació, hi ha un paper encara a fer per Europa per pressionar, per posar unes condicions mínimes de resultat democràtic, perquè clar, les causes, només amb la sortida, les causes segueixen obertes, l'amenaça d'uns judicis en què es demanen 20 i 30 anys de presó, i si això s'amplia, es poden trobar amb una veritable causa general. I és que ja ho és, una causa general. Una causa general inacceptable. I Europa té un paper a fer en aquest paper per evitar això? A veure, jo em conformaria que Europa fos tan exigent amb l'estat espanyol com ho és amb Polònia i Hongria, que són membres de la Unió Europea
Ja no parlo de països que no són membres de la Unió Europea, amb els quals la Unió Europea es permet de donar moltes lliçons de comportament democràtic. Em conformaria amb això. Però, en qualsevol cas, faci el que faci la Unió Europea, no ens treu ni un gram de raó en la denúncia d'uns abusos inacceptables, d'una violació de drets fonamentals que s'està produint en aquests moments a l'estat espanyol. Hi ha presos polítics, hi ha presos com el Jordi Sánchez, que tenen càstig per haver participat en una campanya de la qual és candidat, i a més haver-ho fet per vies completament legals. Que és el telèfon. El telèfon, per tant, a veure, que l'accés a aquesta diputat de l'Estat no ens faci naturalitzar la situació i banalitzar-la. És molt greu. El faci amb una persona o el faci amb 700. És el mateix, perquè la violació de drets fonamentals es produeix encara que es produeixi amb el cos d'una sola persona. I en aquest hem de ser, insisteixo, el poble de Catalunya ha de ser molt clar el dia 21. Si permet o no permet que el trepitgin. Si el dia 21 obrim la porta a fer canvis en la línia que sigui, que vagin en la línia que apunta el 155, haurem obert una porta que pot permetre tot a Madrid a partir d'aquell moment. I hem comentat que no s'ha de tocar res de com ho teníem abans. Per tant, una de les primeres coses que hauria de fer la restitució del govern, que tot segueix igual, és aprovar aquells 46 decrets per desplegar la república que es van pactar amb la CUP, ni Junts pel Sí i la CUP. Això podria ser un... El desplegar la república té moltes metodologies. El que és inevitable i innegociable és que nosaltres som hereus del mandat de l'1 d'octubre i de la decisió del Parlament del 27. I que, evidentment, per responsabilitat hem de desplegar-la del més efectiva possible. Si pot ser dialogada, pactada, millor, amb els ritmes i els temps que ens permeti ser més eficaços. Però res del que hem de decidir pot representar una renúncia al que és un compromís institucional i democràtic que tenim contret amb el poble de Catalunya. Va costar molt arribar a l'1 d'octubre i es va guanyar. I per això som aquí. Per això hem intentat nosaltres fer la llista el més semblant possible a les cues de l'1 d'octubre. Perquè aquell dia vam guanyar, però no només unes eleccions, un resultat d'un referèndum. Vam guanyar democràcia. Vam guanyar una fita democràtica per la història de Catalunya. Això és el que els va coure a l'estat espanyol i és el que segurament els devia posar en estat d'alerta que si continuàvem practicant democràcia, la consolidació de la república és un fet. Era un fet. Per tant, solució per evitar la república? Tallem la democràcia. Perquè amb democràcia serem allò que el poble de Catalunya vulgui, que ningú en tingui cap dubte, i no tenim dret, els que estem escollits, amb aquest mandat, a renunciar-hi. Ho podem gestionar de moltes maneres, i la gent ho entén. La gent és tonta, la gent sap perfectament que els governs s'han de compassar amb el context, i ara sap que hi ha hagut una reculada democràtica tan bèstia, que ens haurem de posar a nivell democràtic, abans no ens puguem plantejar més salts. Perquè ara el que és urgent és la filafrenada i la reversió dels efectes del 155 de manera immediata, perquè si no, la Catalunya que ens sortirà serà molt més empobrida i molt més inestable i dividida, i és el que vol l'unionisme. És l'única manera que ha trobat per intentar veure si pot... Ràpidament, fem un exercici que a vegades els polítics no els fa massa bé, que és de política ficció, d'imaginar-nos escenaris. És els politòlegs. Exacte. Què hauríem de fer els catalans en 3 escenaris ràpids? Si guanyem, si a les eleccions del 21 quedem igual, és a dir, una majoria independentista que no supera el 50 però que guanyen escons, o si perd suports? El tercer escenari és compatible amb guanyar, també. Si perdre suports és compatible amb guanyar. A veure, en els 3 escenaris haurem guanyat. Perquè encara que les coses quedin igual, o una mica per sota del 27 de setembre del 15, després de tot el que ha fet l'estat espanyol, d'un 155 il·legal, que ha aniquilat les institucions, després d'haver atemorit a la gent amb 15.000 policies desplegats pel territori, d'haver apallissat a la gent, d'haver perseguit mestres, de prohibir el llaç groc, d'empresonar i d'exilar el govern, si després de tot això, i d'haver forçat una guerra econòmica indecent, les coses queden més o menys igual, que el ridícul internacional mundial del senyor Rajoy és colossal,
i que la fantasia, diguem-ne, de que el problema català el pot arreglar per aquesta recepta, queda absolutament desemmascarada, queda despullada. El rei va nu. Vostè és periodista i per acabar, permeti'm fer una pregunta una mica més distesa, sobretot amb tanta tensió acumulada i tanta entrevista i tant debat. Si vostè tingués l'oportunitat com a periodista d'entrevistar el president de Catalunya en una situació com l'actual, quina seria la pregunta que li faria? Diria, vostè creu que poden ser resultats normals els de les eleccions del dia 21 si es produeixen amb candidats a la presidència a l'exili, a la presó, amb candidats a les llistes a la presó, amb una desproporció colossal de mitjans econòmics com les que s'està produint aquí? Aquesta seria la primera pregunta. La primera que faria. No cal que la contestem perquè crec que és bastant evident. Doncs, bé, president, moltes gràcies per haver-nos atès i ha estat un plaer. Gràcies, I gràcies i sort. Sort, igualment, ho tinguem tots. Molt bé.